Bon dia a tots i totes. Voldria començar mostrant-vos aquest petit detall. Segur que el coneixeu, ha estat 1000 vegades reproduït, però potser el que no sabeu és que és un petit fragment d'una obra de Rafael Sanzio. Aquest fragment correspon a la Madonna Sixtina. I amb aquest fragment m'agradaria avui fer un viatge virtual, però segurament que més endavant serà un viatge ben presencial a Roma de la mà de Rafael. Però per què Rafael? Doncs perquè Rafael va néixer i morir un 6 d'abril. Així com va néixer el 1483, la seva mort va ser l'any 1520. I per aquest motiu, aquest any celebrem l'any Rafael. D'ell i de la mà de la ciutat eterna us proposo fer aquest viatge virtual. Però abans anem-lo a conèixer una mica millor. Rafael va néixer a Urbino. Segurament qui el va iniciar en l'art de la pintura va ser el seu pare, però la seva formació la va rebre a través del pintor Il Perugino. Abans d'arribar a Roma, on va portar a terme pràcticament tota la seva carrera, va passar per Florència. I és allí on va conèixer aquest art nou, revolucionari de Miquel Àngel i també de Leonardo. I de seguida va ser cridat a Roma pels principals comitents d'aleshores, els papes. Primer va treballar per Juli II i després per Lleó X. Juli II el convida a Roma perquè pugui embellir, juntament amb molts altres pintors, les estances vaticanes. I ben aviat Rafael començarà a liderar aquest grup d'artistes i es convertirà en el principal artífex del que avui coneixem com les estances vaticanes. Des de fa ja un temps, els museus vaticans proporcionen la possibilitat de poder fer una visita virtual als seus museus, però també a aquest gran complex que és la ciutat del Vaticà. Per tant, des d'ara ja us hi convido i a través d'aquesta visita virtual podreu descobrir aquestes 4 estances que van ocupar bona part de la vida de Rafael a Roma. La més important, sens dubte, és l'estança de la Signatura, perquè en aquesta estança hi ha una pintura molt celebrada de la trajectòria de Rafael, que és l'Escola d'Atenes. Ell va voler rendir un homenatge a la filosofia en majúscules, i per tant va voler representar en un espai arquitectònic antic, diuen alguns, que s'assembla al projecte de Bramante per Sant Pere del Vaticà, a tots els filòsofs i científics i matemàtics de l'antiguitat. És així com, presidint l'escena, trobem a Plató i Aristòtil. Però atenció, perquè si observeu bé aquesta pintura, també hi podreu trobar a Rafael. Ell es va autorretratar mirant a l'espectador a través del pintor antic Apel·les. Però no ens movem encara del Vaticà, perquè encara teniu la possibilitat de veure, encara que només sigui a través d'un vídeo, com el Vaticà s'ha sumat a l'homenatge d'aquest any Rafael. I ho va fer posant en el seu lloc original tota una sèrie de tapissos que el papa Lleó X va encarregar a Rafael perquè embellissin ni més ni menys que la capella Sixtina. En aquests 10 tapissos s'hi expliquen els fets dels apòstols, ens parlen de la vida de Pau i de Sant Pere, i el Vaticà va voler que durant una setmana, aquest mes de febrer, es pogués veure els tapissos en el seu lloc original. Si voleu recuperar aquest muntatge, ho podeu fer en l'enllaç que trobareu en aquest vídeo i sentireu a la pròpia conservadora dels museus vaticans explicant aquest muntatge. Però, sens dubte, l'esdeveniment més important que aquest any volia rendir homenatge a Rafael era la gran exposició preparada a les escuderies del Quirinal a Roma. Aquesta exposició es va inaugurar els primers dies de març, però la situació actual va fer que s'hagués de tancar al públic. No patiu, els conservadors d'aquesta exposició de seguida es van afanyar a fer-ne un petit vídeo per explicar-nos de forma inversa la vida de Rafael. Així que prepareu-vos, perquè comença a explicar-nos el seu propi projecte per la seva tomba
i acaba explicant-nos els seus anys de formació a Mil Perugino, passant, evidentment, pels moments més importants de la seva vida, fent, evidentment, esment a l'etapa romana de Rafael, segurament la més important, però també explicant-nos aquesta devoció que ell sentia per l'antiguitat clàssica. I explicant també com, durant un temps, ell va ser qui va dirigir les obres de Sant Pere del Vaticà i la relació que va tenir amb aquests dos papes, Juli II i Lleó X. Aquesta exposició de Rafael, però, ens porta directament a parlar d'un dels projectes que va preveure quan la mort de forma sobtada el va anar a buscar als 37 anys. I és que, a través d'un dels seus deixebles, ell va pensar en dissenyar la seva pròpia tomba i volia ser enterrat ni més ni menys que a l'edifici del Panteó. Doncs bé, anem fins al Panteó d'Agripa de Roma, la tercera reedificació d'un edifici molt més antic. L'edifici que ens ha quedat és de l'any 125 després de Crist. Es va aixecar en temps de l'emperador Adrià. I mireu, aquest temps de confinament ens ha portat també coses bones, i és que el Ministeri de Béns Culturals d'Itàlia ha posat a l'abast de tothom totes les visites virtuals dels seus museus, dels seus jaciments, dels seus palaus, de les seves cases, i per tant, podeu trobar una gran descripció d'aquest fantàstic edifici en aquesta visita virtual. Un edifici fantàstic. Per què? Doncs perquè es basa sobre el que és la cel·la dels déus, és un espai circular que va ser cobert també amb una cúpula semiesfèrica. Són ni més ni menys que gairebé 43 metres i mig d'amplada i d'alçada. I sobretot, en el punt central d'aquesta coberta hi trobarem una obertura gairebé de 9 metres d'amplada, per on s'escola sempre la llum. Doncs és en aquest edifici on Rafael volia ser enterrat i és allà on trobarem la seva tomba. I per homenatjar-lo en aquest aniversari, cada dia la seva tomba llueix amb una rosa vermella. I bé, d'aquesta rosa ens n'anem fins a una imatge poètica que m'agradaria que acompanyés les meves darreres paraules. I és que cada diumenge de Pentecosta, en el Panteó, hi té lloc un moment màgic. Aquest moment màgic sembla que té la seva tradició en quan l'any 608 es va convertir d'un temple pagà a un temple cristià. A partir d'aleshores, com us deia, el diumenge de Pentecosta, es feia caure per l'òcul del Panteó pètals de rosa com una metàfora de l'Esperit Sant en forma de llengua de foc que es va posar sobre el cap dels apòstols. Bé, aquesta tradició que es mantenia a l'edat mitjana es va perdre i l'Ajuntament de Roma, l'any 1995, va voler-ho recuperar. Avui, amb l'ajuda dels bombers de Roma. Per tant, si sou a Roma, i esperem anar-hi un dia amb tots vosaltres, el diumenge de Pentecosta podem gaudir d'aquest espectacle que m'agradaria que veiéssiu. Moltíssimes gràcies i us torno a veure en aquest confinament.